Doncs després de la tertúlia és moment de parlar de voleibol, perquè aquest diumenge al matí es va poder viure un apassionant partit al pavelló de Can Tintorer, i és que el vòlei Gavà, segon a la classificació de tercera catalana C, rebia a les líders, les Panteres Grogues. Tot i que en un principi les baixes, els nervis i la diferència tant tècnica com física van beneficiar l'equip visitant, les gavanenques van aconseguir remuntar 2 sets en contra i forçar el tie-break. Finalment, però, el partit es va decantar a favor de les barcelonines per 2 sets a 3. Rebre un rival directe sempre és complicat, i més quan es tenen baixes a la plantilla. Amb aquestes circumstàncies va haver d'enfrontar-se el vòlei Gavà a les líders de la categoria, les Panteres Grogues. A banda de ser primeres, les Panteres Grogues són més veteranes que no pas les noies del club de vòlei Gavà, un motiu més per posar les coses difícils a les gavanenques. Tot i això, les noies entrenades per Leonardo Castro sabien que una victòria les podia posar primeres de la classificació, i amb aquest objectiu van sortir a la pista. Potser els nervis del que hi havia en joc o la joventut de les jugadores van fer que en el primer set el Gavà anés tota l'estona per darrere en el marcador. Tot i que les gavanenques van poder escurçar distàncies fins al 10-13, finalment el set es decidia a favor de les Panteres Grogues amb un marcador de 16-25. Al segon set, les noies del vòlei Gavà van reaccionar i en els primers instants es van posar per davant en el marcador. Tot i això, en els moments decisius, a les gavanenques no els van acabar de sortir les coses. D'un 20-18 que posava molt de cara al set per al Gavà, es va passar a un 23-25 que donava el set a les Panteres Grogues. Tot semblava que el partit es decidiria en el tercer set, però el Gavà va reaccionar. Malgrat que les Panteres Grogues van anar per davant en el marcador, bona part del set les gavanenques no van donar el partit per perdut i van aconseguir fer-se amb el set per 25-21. Aquesta victòria en el tercer set va fer que les noies del club de vòlei Gavà agafessin confiança. Una confiança que va permetre a les gavanenques mantenir a ratlla a les Panteres. La igualtat en el marcador es va mantenir fins als punts finals, en els que el Gavà va aconseguir forçar el tie-break amb un marcador de 25-23. En l'últim set de desempat, l'experiència de les Panteres Grogues va superar les ganes de les gavanenques de fer-se amb la victòria, i les barcelonines es van endur el partit amb un 7-15 en el cinquè i definitiu set. Lo malo de esto que ellas están un escalón por encima nuestro y nosotros estamos 2 escalones por encima de las que vienen detrás nuestro. Entonces, llegar a este partido sin tener una competición adecuada es muy difícil. Es muy difícil. Por eso que, bueno, cuesta, quizás nos ha costado los 2 sets primeros adaptarnos a un nivell alto de juego. El primer i el segon set han estat una mica així, però el tercer hem remuntat i, bueno, ànims i podem fer poc, són molt bones, són les millors i, bueno, ha estat molt bé. A la primera volta vam perdre 3-1 i, bueno, 3-2 no està mal. Aquest proper cap de setmana el vòlei Gavà visitarà la pista de la Martinenca. Amb aquest només quedaran 3 partits per a concloure la primera fase de la competició. Si mantenen la segona posició, les gavanenques jugaran la segona fase, que es disputarà al mes de març.